En campanya electoral vam dir que en un escenari d'absència de majories absolutes clares o de, en aquest cas, d'un tripartit clàssic molt fregant el pal, eh? molt justet, en cas, de, per tant, d'absència d'aquestes majories absolutes clares en un escenari de majoria simple, tenim més opcions nosaltres. Més opcions de govern coherent, vull dir, i de majoria coherent, no fent invents, esperant que el PP s'abstingui o que Vox s'abstingui, no, no. El nostre bloc suma bastants diputats més que el bloc eh, constitucionalistes de progrés. Bàsicament, el PSC i comuns. I, per tant, que en aquest escenari les opcions d'un govern en minoria hi són. I les lluitarem. I en aquest sentit, aquesta setmana, jo ja he començat a fer gestions, en aquest sentit. Discretes, que no cal que, que desvetllem, però que en fi, um, tal com vaig dir a la nit electoral, assumirem la responsabilitat també que les urnes ens han donat de, a encapçalar i liderar el camp independentista en el Parlament de Catalunya.